Les parets de les cases del barri gòtic són molt gruixudes, com heu vist anteriorment, a la casa més antiga de Barcelona. Sí, ni un terratrèmol les pot enderrocar. És impossible. Jo també estic passejant pel barri gòtic contemplant les precioses decoracions de les façanes. Abans n'he vist una molt curiosa que us vull ensenyar, d'acord? Vinga, anem-hi! A la cantonada del carrer Mirallers, en concret, en aquest edifici que veieu aquí al meu costat, s'hi troba esculpit en pedra el cap d'una dona i col·locat a la cantonada. És una cara amb els ulls ben oberts i amb una expressió que recorda a un orgasme. L'escultura és coneguda amb el nom de carassa. L'agost de 1893, l'Ajuntament de Barcelona va ordenar enderrocar l'antic edifici, degut a un pla de rehabilitació urbanística de Ciutat Vella. En la rehabilitació s'obligava l'enderrocament de l'edifici, tot i constar dins el catàleg de patrimoni protegit. Es va enderrocar igualment, però la protesta i la mobilització dels veïns per la recuperació de l'antiga carassa i la col·locació d'aquesta de nou a l'edifici que properament es construiria, va aconseguir salvar-la. Mireu-la. Però per què està la carassa a aquesta cantonada? Què hi fa aquí? Fa molts anys, l'objectiu de les carasses era avisar que a la zona hi havia un prostíbul i que es trobava a prop. Era la manera perfecta per a aquells que no sabien llegir, ja que la carassa era molt visual. Tot i ser un tema tabú, aquest ofici ha deixat marques que es poden veure encara a les parets de la zona vella de Barcelona, com aquestes carasses, algunes desaparegudes actualment. Però també abans, l'entrada dels bordells estava pintada de color vermell, per així avisar que s'estava a punt d'entrar a una zona de luxúria i pecat. Sabeu qui eren els clients principals dels bordells? Veniu, que us ho explicaré.